Hola Clashers, sóc en Ferran de Molt Bojos i benvinguts a una nova entrega de Clash en català. Avui, el resum de guerra contra el clan Alone Dragon. Doncs sí, Lone Dragon. Va ser una guerra renyida, 48-42. Al final ells van veure que ja no podien arribar, van parar d'atacar. Vam fer uns atacs de 3 estrelles nosaltres, ells 4. La veritat és que va estar molt bé. Vam fer quasi tots els seus Stronghold 9. Anem a veure alguns atacs. El primer atac que veurem és el de l'Uri, el número 8, contra el seu número 8. És el primer atac. Es porta un Stone Go-Ho. I, bueno, mata el castell amb altres poisons que porta. Té tret l'actualització amb 2 poisons i 30 segons més. Els castells quasi que són bastant inútils. Però bé. Tira un golem, fa funer amb els mags. Tira 3 wallbreakers. Per culpa el Tesla ha fallat. Tira més golems i esperarà que el trenquin al mur, els golems. Jo sempre porto un wallbreaker de més, perquè primer s'ha de tirar un wallbreaker primer per veure si hi ha un Tesla o el que sigui, o una bomba o una trampa de salt, i després els altres 3. Si veus que et surt un Tesla, el més fàcil és tirar un porc, i un cop el Tesla dispara el porc, tira els wallbreakers i ja està, no hi ha problema. Bueno, ha aconseguit entrar, el rei i la reina han anat cap a dintre. No han entrat gaires mags, però bueno, és igual. Tira un salt i les ballestes ja comencen a disparar els golems. Un cop les ballestes disparen els golems ja tens via lliure pels porcs. Poden entrar a començar a destruir tot així mentre els golems tanquegen. Tira les curacions, Sí, ha tirat força descuracions. No s'esperava aquella bomba aquí. Aquesta base no té dobles bombes, llavors qualsevol base que no tingui dobles bombes és bastant carne que no per al Go-Ho, la veritat. Ja ha acabat, ja ha començat a fer funnel, queda 2 defenses, una bomba que han sobreviscut per poc, però han sobreviscut i res, ja fan clean up. La veritat és que quan els veus els atacs semblen fàcils, però bé, s'han de pensar una miqueta. Ha quedat molt de porc, la reina completament viva. 3 estrelles per bojos. El segon atac que veiem és el número 10. És el meu atac contra el seu 10. Jo faig una Goradun. La idea és com sempre, destruir 2 antiaeris i la reina i després amb els laves per als altres antiaeris. Normalment sempre faig Goradun, porto els 4 Earthquakes. Normalment ja no porto mai Poison, quasi sempre porto 4 Earthquakes en tots els atacs. Trobo més eficaç. Amb la reina ja, amb algun mag, sempre ja pots carregar el castell. El problema serà quan hi hagi bruixes, però mentre no hi hagi bruixes als castells, surt un drac, la reina no s'entreté gaire. Trenco el mur, he fet el funnel bé, els golems van cap a dintre. La reina ja tira un rage perquè per ajudar la reina a matar el castell i els mags a fer màxima destrucció. I res, i tot cap a dintre, activo el rei, els golems encara estan vius, el rei ja s'ha mort, no, el rei encara dura, matarà el seu rei. Començo l'atac de la Dun, mentrestant. Com sempre tiro els laves i després vaig tanquejant per darrere amb els globus, 2 globus per defensa. El lava de dalt se'm desvia una mica, el volia tirar a l'antiaeri de sota, però bé. L'únic que no m'agrada de fer l'alumne és quan les defenses dels antiaeris un cobreix l'altre, com era aquest cas. Però bé, era
atac que vaig veure més factible per aquesta base. Tiro el Rage a dalt perquè hi havia l'antiaeri... el sweeper que m'estava molestant i em feia por. Aquí hi ha una cosa curiosa, que és que les bombes aquestes em maten el lava i els lavapups, tota l'hora. Pum! I em quedo sense lavapups. Però bé, no quedava molt a temps, no va ser un problema. Clean up. I ja està. 3 estrelles més per bojos. El següent atac és el Maquinote en el seu número 11. Maquinote normalment porta Go Wiwi o Go Wipe. En aquest cas porta un Go Wipe. I sempre porta unes healers per quan la baralla està avançada, tirar-los a veure si fa que els golems o les peques durin més. Bueno, tira golems, els gegants a dalt, comença a fer el túnel. Tira els wallbreakers molt aviat, però no sé si se li desviaran les tropes. Ops, aquesta bomba fa una mica de mal. Porta molts de mags. Tira el poison i els mags ja s'encarregaran de matar el castell. El rei no s'ha desviat, però la reina sí que es desvia. Tenia que haver tirat uns quants mags més per fora per fer el funnel millor. Però bé, o no sé, igual aquesta és la seva intenció. El rei va cap a dintre amb els golems, uns gegants i uns quants mags, tira un rage, es torna tot boig. Tira les healers perquè vagin a curar al mig i fa que aguantin més les tropes. Mentre estan per fora els peques tanquejant a la reina i 2 mags o 3. El problema del wipe és aquest, si no portes 2 salts, després per sortir tot s'estanca al mig i aquí morirà. A menys que et puguin trencar el mur, aquí els mags ja moren tots els mags. Ja no queden mags. Bueno, li queda el rei, però els mags han mort tots. Hi ha un golem tanquejant. La veritat és que les bombes a fora no sé... La gent no sé què pensa. No té cap sentit ficar la bomba aquí fora. Però bé. Està el rei i el golem tanquejant per dintre, els peques per fora. No té... La reina està completament viva, no té cap... No l'han tocat. No hi ha cap possibilitat de que matin la reina i la reina es matarà tot el que queda allà. Una altra bomba a l'exterior. Sí, no sé. Tàctiques estranyes. Per sorprendre. Suposo, vaja. La veritat és que no té cap sentit. El millor és ficar una doble bomba perquè no facin go-ho ben cap al centre. I l'altra, doncs, també o una altra doble bomba o el que sigui. O bombes sueltes. Mira. La caseta que el quedava sota. 3 estrelles més pels bojos. Com ara tenim 30 segons més, doncs, en teoria és perquè quan ens han donat més mapa, les casetes poden estar més allunyades, llavors necessites més temps. Però bueno, de fet aquest d'abans no havia ni mogut les casetes. El segon atac és el meu contra el seu 12. Aquí porto un Windwalk Gobaho i 4 Quakes, com no. La idea és destruir les dobles bombes i després atacar amb els porcs. Amb el Queenwalk ja desactivo una doble bomba. Les dobles bombes estan entremig dels X-Bows i els antiaeris. Matant l'antiaeri ja n'anules una, perquè els porcs no passarien pel mig. I l'altra doncs ja amb el Kill Squad, diguéssim, ja es matarà. Ja la patarem. Vaig sortir al castell amb un porc, espero que vingui i activo la reina. Vaig espantar una miqueta i vaig tirar un mag més per ajudar-la.
No sé si feia falta, però bueno. Mentre la reina segueix amb el Queen Walk, jo tiro 2 golems per fer funnel per l'altre costat. Netejar bé, perquè les valquíries es despisten fàcilment. Ara que ja està net, els golems van cap a dintre, ja tiro la resta. El rei, mags, valquis. Tiro els quad quake al centre, queda tot obert. Tinc accés a tot arreu on hi ha les dobles bombes, tot i que la superior ja no faria falta. Però bé. M'agrada molt tirar els quakes al mig quan hi ha bases d'aquestes que s'obren tants compartiments. Entre les valquíries els tiro una curació per ajudar-les i amb els porcs ja va a l'altra banda, quan ja no queden dobles bombes. Tiro els porcs, potser em precipito amb la curació, però no passa res, perquè encara em sobra un altre. Les valquíries estan vives, el rei està al màxim i els porcs estan bastant vius també. Encara hi ha els 2 golems. No s'han trencat ni els 2 golems. Vull dir, vaig anar bastant sobrat aquí. I ja està, netegem. I 3 estrelles més pels bojos. El pròxim atac serà el número 14 de l'Uri. L'Uri Goho, com no, és la seva especialitat. Treu el castell, exactament el mateix que ha fet abans. Tira poisons. I espera que es mori el castell. I comença amb el Goho. Ara sí que portava un wallbreaker de més, i tot i que els ha tirat molt aviat i la torre arquera s'ha començat a disparar als wallbreakers, han pogut trencar el mur, perquè aquest mur es trenca amb 2. Tira el salt. El salt es podria tirar una mica millor, que també abarqués el compartiment interior, però bé, no és important. L'important és que els golems ja entren, els mags i la reina i les ballestes ja estan disparant als golems. I un cop les ballestes disparen als golems, doncs també ja comencem amb els porcs. Una curació. Els porcs completament protegits, però les curacions no poden morir. L'únic problema és això, que vagin saltant. I cada cop te'n lleven menys, però bé. Només que en queden 3 o 4 al final ja és suficient per la fase de neteja. Mentrestant, per l'altra banda, la reina està completament viva, hi ha 4 o 5 mags, vull dir, aquesta curació sobrava, vull dir, completament sobrat també. I 3 estrelles més pels bojos. El propietat és de l'Andox. Andox porta un Goho, 2 curacions, un Rage, un salt. No es preocupa per treure el castell. Tira els 2 golems, amb els mags fa funnel per sota. Tira un salt. I ja els golems van cap al salt, surt el castell. I tindria que tirar alguna cosa per matar el castell. Del castell porta un P.E.K.K.A. No és molt normal, però si tens els orolls baixos o les defenses de l'altre són molt altes, pots portar un P.E.K.K.A. al castell, t'ajudarà a tanquejar. Aquí les dobles bombes estan entremig de la torre d'arqueres i el canó, aquest on ara hi ha els porcs. Per sort, els porcs no estan gaire ben posades.
perquè no la vaig empatar les dues alhora. Però bueno, amb el Kill Squad ha desactivat la doble bomba a la dreta i la de l'esquerra entre uns quants porcs i el Kill Squad també l'ha trepitjada. Ha tirat els porcs pels dos costats, les curacions, no queden gaires porcs, jo crec que sí suficients, però queda encara el rei i el P.E.K.K.A. 5 completament bé, queden 3 o 4 porcs, però suficient, ja no queden defenses i a netejar. El rei no l'havia ni activat. La reina està també viva, completament viva, els herois. 3 estrelles més per bojos. El proper atac, el número 16, Frank-Tix. També en Gojo. La veritat és que ens estem especialitzant en Gojo, el nostre clan. Comença a netejar les bandes, no treu ni el castell. És que mata la reina, que no està molt accessible. Aquí ens regalen la reina. Perfecte. Obre 2 compartiments al mateix temps, o intentava. Surt al castell. Va cap als golems, no hi ha problema perquè hi ha els mags al costat que ja... I ardi la reina pel castell. Pues res, i el castell ja s'ha mort, no hi ha durat res. Té els golems molt separats, i els herois també. Però bé, les defenses aquestes són baixes. Són ballestes 1 i les torres de mag no estan ni al màxim. T'ha tardat molt a tirar els porcs, la veritat. Ah, mira, ja venen els porcs, quan ha arribat el rei al mig, així la ballesta també disparava cap al centre. Així els porcs tenen tanc. Tirat la curació, que no feia falta, els porcs estaven completament vius, però per si en cas, així sortiran d'aquesta zona completament al 100% i van cap a la següent. I li sobrarà una curació perquè ja només queden 2 defenses. La reina per fora va fent feina, encara li queda matar el rei, però si no els porcs el matarien al rei, tampoc no és important. I neteja, i ja està. Ràpid i eficaç, 3 estrelles més per bojos. L'últim atac que veurem avui és el de l'Adrià. Adrià, el seu mirall, el número 18. Adrià porta un Go Wipe amb 4 Valkis, treu el castell, amb un porc, doble Poison i de 10 castell. Tira els golems, estan separats. Una bona entrada. Trenca al mig massa aviat. Primer s'ha de fer el funnel, després s'ha de trencar. Però bé, tira un munt de mags per fer funnels per tota la línia. Tira un P.E.K.K.A. i les Valkis, un altre P.E.K.K.A. i el rei, tot cap a dintre. La reina sembla que es desvia i uns quants mags també, bastants mags. Però bé, la reina torna cap a dintre. Bueno, em tinc entrat a dintre i els spells, no hi ha problema. 2 reis. Tot aquí es torna boig i ho destruïm tot. El funnel s'ha de tenir paciència. Simplement tira els golems, després fas el funnel i quan els costats estan nets, després tires els wallbreakers. No has de voler córrer. Encara queden els P.E.K.K.A.s, el rei, les Valkis. La Valky ha passat per sobre d'una trampa de salt, però les Valkis no salten, són com els porcs. Van massa ràpid. Salten si es paren a sobre, si no, no es paren. Si no es paren, no salten. Ja està, no queda res, tropes, tropes. Mags per tot arreu.
el rei, 2 peques, tot aquí. I ja està. Si us ha agradat el vídeo, feu like, subscriviu-vos, comenteu, senyals de fum, el que sigui. Nosaltres estarem atents. Vosaltres esteu atents també si voleu més vídeos de classe en català. I com ja sabeu, som molt bojos.